Jo ja des de fa molts anys que m'ha agradat filosofar sobre la vida, o si més no saber com m'hi puc moure millor amb el que és la vida. I als 16 anys ja volia estudiar psicologia, però com que em van dir que fes alguna cosa més profitós, doncs vaig anar per la vertent tècnica, no? I em vaig trobar amb les constel·lacions familiars, de fet a través d'una crisi, com molta gent li passa, que quan la vida apreta doncs és quan intentes canviar-la, a veure si es pot canviar, no? I va ser, jo ja preguntava, bueno, jo t'ho puc fer, qui hi ha, i no sé què, i bueno, arrel d'una sèrie de coincidències que em van portar finalment doncs, a fer-la, i aquella primera constel·lació em va canviar la vida. Va ser forta, al fer les constel·lacions ja va ser un canvi neuronal, un canvi de manera de pensar sobre moltes coses, però el resultat que vaig obtenir al fer la meva particular doncs, va ser molt impactant, tant com per anar-ne fent més després, per anar millorant més coses, i finalment doncs, estan aquí parlant d'això i portar-les a tothom que vulgui, no? Vaig començar a fer constel·lacions fa uns 4 anys, en el mateix moment en què també vaig crear els viatges iniciàtics aquests que us parlava fa un moment. I doncs això, també vaig començar a fer els viatges iniciàtics perquè en concret la dels Cates, perquè era una zona que sempre m'havia cridat, bueno, sempre no, en un moment donat em va cridar molt l'atenció anar allà i veure què era això dels Càtars i Occitània. Vaig trobar el que eren els Càtars, per el que se sap. Vaig descobrir una zona meravellosa del sud de França i en allà ja anava fent com les meves constel·lacions a mi mateix. No sé, anava movent molt en com em sentia per la muntanya, jo sol, bueno, que si ara soledat, por, moments eufòrics, bueno, com que em va portar molt de creixement personal i per això després vaig decidir fer els viatges, però només per mostrar a la gent el que hi ha allà, sinó per també mostrar coses de nosaltres mateixos, no? De cadascuna de les persones. I bé, en tot això doncs, vaig fer moltes altres teràpies i coses, des de prendre flors de Bach, des de fer diferents cosetes que et vas trobant en el camí, no? I arribar al dia d'avui amb el que soc ara, no? Per les constel·lacions ho vaig fer amb un deixeble del Hellinger. El Hellinger és un missioner que estava, diguem que és el pare de les constel·lacions, estava a l'Àfrica i veia que allà hi havia unes tribus que feien una sèrie de coses una mica rares i la qüestió és que s'hi van engrescant i ell ho va occidentalitzar, o sigui, ho va portar cap aquí per portar-ho a terme de la forma més o menys com la que veureu després, no? Si ningú marxa corrents. Després també, després el vaig anar a conèixer aquest home en un taller i bueno, bé, hi he estat, no? L'he vist, però diguem que no és que fos una gran aportació, la veritat. Jo crec que és que hi ha la fama, doncs bueno, al final ell fa i ja està, no? Després vaig conèixer també el número 2, diríem, que és un tal Weaver, que en Weaver ja ho fa amb constel·lacions que es diuen empresarials, es dedica més a temes laborals. És a dir, igual que podríem constel·lar la família, el papa, la mama, el germà, podem constel·lar també un entorn laboral, és a dir, el meu jefe, el meu company de departament, el departament, les ventes. De fet, es pot constel·lar qualsevol cosa que us passi pel cap. Les neurones també. Es poden constel·lar malalties, es poden constel·lar els diners, es pot constel·lar les ventes, he constel·lat ronyons, he constel·lat si posar aquests tés o no aquests tés, si no vendre una altra cosa. Vaja, que dona molt de joc, no? Però bé, què és una constel·lació sistèmica? Seria el nom més adequat, i a partir d'aquí, com a sistema, ja agafaríem el sistema familiar, papa i mama, o agafaríem el sistema laboral, el cap, el producte. Treballa es basa en l'inconscient col·lectiu. Què és l'inconscient col·lectiu? Nosaltres tenim una part conscient, que és jo bec el meu te, soc conscient que estic bevent el meu te, encara que a vegades no ho fem conscientment, però hi ha una part també inconscient en nosaltres, en la nostra ment, que és la que ens fa fer de vegades coses sense que nosaltres descobrim ben bé per què ho estem fent. L'exemple clàssic és la dona maltractada per un home que al cap de molts anys i moltes disbauxes i tal, o perreries, acaba
separant-se, i al cap d'un temps torna a anar amb un altre home també maltractador, no? O sigui, a veure, no és que aquesta persona s'hi vagi de cap, sinó és que inconscientment està cercant això, segurament per un patró seu, etc., no? Que s'ha de treballar. Val? Llavors, aquesta part inconscient és la que moltes vegades ens fa actuar d'una manera i no, conscientment no ho percebem així. Que això amb un dibuix molt xulo i clàssic és l'iceberg, que vindria a representar el que nosaltres coneixem de nosaltres i el que no, el que forma part de l'inconscient. No sé si us recordo, ja està aquí. És un típic dibuix que hi ha molta més part inconscient que no coneixem i que en canvi ens està actuant. A mi m'agrada molt els programes, no? És un programa mental que està fent que tu facis alguna cosa. Llavors, aquesta part inconscient està actuant d'una forma important. Aquesta part inconscient treballa amb imatges. Per exemple, els somnis, quan somiem, és el nostre inconscient que està parlant de nosaltres, de coses nostres, encara que surti el nostre veí, està parlant d'algú teu. I llavors ho fa a través d'imatges. De fet, nosaltres, quan pensem en imatges també. Ens veiem en vídeos, etc. Llavors, aquest inconscient, podríem parlar que a l'humanitat, pel fet de tenir també una consciència, existeix també una part inconscient d'aquest grup de persones, no? Poder ser familiar o tot el món mundial. Llavors, les constel·lacions es basen en aquest inconscient, en aquesta, diríem, connexió, o jo m'agrada molt dels indis la paraula el gran espíritu, no? Perquè el gran espíritu no és Déu, és el gran espíritu, és una altra paraula, però que defineix com aquesta totalitat. I en constel·lacions, d'alguna forma, perceps aquesta totalitat, o aquesta informació que hi ha en algun lloc i que t'està arribant a tu i ben bé no se sap què és, però està. Seria aquest inconscient més gran. Us feu l'idea, una mica? Bé, després ja demanaré preguntes. Formant part d'aquest inconscient col·lectiu, per exemple, hi ha el que Jung va definir com sincronies. Les sincronies són les casualitats aquelles que són, és que, quina casualitat! O sigui, que són molt més que casualitat, no? I que només tu dius, és que no és una casualitat, és que, ostres! Hi ha el típic exemple que vas a trucar a algú, hòstia, just ara estava avançant amb tu i t'anava a trucar, i t'acaba de trucar, no? Això és una sincronia, és a dir, per tu és molt més que casual, no? Llavors això també es basa en aquest inconscient, en aquesta connexió que hi ha entre tots els sers del planeta, no? Llavors el sistema, la definició del sistema, una mica ja l'he donat a entendre abans, és doncs el que forma part del teu grup familiar, doncs és el teu sistema familiar. A l'empresa, qui forma part del teu departament, doncs és el teu sistema departamental o sistema empresarial o corporatiu, com li vulguem dir. Són les petites connexions, els vincles que vas tinguent en el teu quotidià. Per exemple, també en les tribus hi hauria el tribal, el sistema tribal. Tota una tribu, tota una ciutat, la ciutat és molt gran i potser hi ha gent que no has vist mai. A mi m'agrada també parlar del sistema del cos humà, perquè, ja ho deien els grecs, no? Conoce les estrelles i conoceràs a ti mismo, coneixeràs a tu mateix. Perquè el cos humà també és un sistema que li diem cos humà, però està definit per una sèrie d'elements i el més interessant d'això és que si un d'aquests elements no funciona bé, el sistema se'n va avall. Les constel·lacions diríem que el que fan és ordenar aquest sistema, en aquest cas seria familiar, per exemple, que s'ha desordenat. És a dir, si el pàncreas deixa de funcionar o funciona al revés genèticament, ja sabeu que si les cèl·lules se'ls va a l'olla, doncs enfermetat i malament, no? I per tant fan malbé tot el sistema anomenat cos humà. Doncs la constel·lació una mica ve dir mateix, que és el mateix, no? Estem anant cap avall, igual que es parlava del gran espíritu, podem anar cap avall. Nosaltres som el gran espíritu d'una sèrie de cèl·lules que estan fent una sèrie de funcions i que si comencen a mal funcionar, el sistema es pot col·lapsar. I llavors aquest sistema està regit per una sèrie de normes o ordres, lleis, i són aquestes les que en una constel·lació intentem que es tornin a complir, o que intentem que tornin a funcionar adequadament perquè el sistema es mantingui. De fet, l'ànima sempre busca reintegrar-se, sempre busca tornar a estar bé. Som nosaltres que possiblement inconscientment no ens deixem encaixar en aquest sistema, sigui perquè
pels impactes que han tingut de petits o per el que hagi pogut passar. Llavors, aquestes lleis, la primera és de que cada membre pertany al sistema, és a dir, el que us deia del cos humà, no es pot excloure. A veure, ronyons perquè n'hi ha dos, però si tu treus un cor o treus un fetge, el sistema fatal, no? Llavors és el mateix amb el sistema familiar. Moltes vegades hi ha hagut avortaments, per exemple, que s'han mantingut ocults, no? Que no s'han explicat, mira, doncs va passar això. O, per exemple, morts en guerres, o sigui, són impactes importants que s'han mantingut normalment en secret. És a dir, s'ha com exclòs, no? La persona, el fet de dir, és que aquest fill, doncs ja no vull saber més res d'ell i se'n va a la Patagònia el fill i doncs allà hi ha un forat, queda un forat en el sistema que li dona una desestabilització, el desestabilitza. Ja he comentat que és important que l'ànima vetlla per la seva integritat, perquè si no el que fa és que es produeixi aquest buit que provoca malalties, tristesa, una sèrie de patrons que per sort podem detectar perquè veiem que a mesura que ens anem fent grans succeeix sempre el mateix a nosaltres, el que es deia de la inconscient. Hòstia, és que sempre em passa que les meves parelles són amors impossibles perquè és que estan a l'altra punta del món. Home, algú estàs fent tu perquè això sigui així. Quan ja et passa 6-7 vegades, passa una i dius, mira, casualitat. Són patrons que ens poden ajudar a saber per on estem fallant. Després, una segona llei és que hi ha una prioritat, existeix un ordre. Hi ha una prioritat, per exemple, que els pares són els dadors de vida, els fills. Per exemple, un error que es produeix amb això i que té a veure amb aquesta llei és que quan un matrimoni es casen per amor, quan tenen fills de vegades es relega molt als fills el seu amor i es prescindeix més de la parella perquè l'oprimeixen els fills. És erroni això. Això és estar alterant aquesta llei perquè primer és la parella. Sense que la parella funcioni bé el fill no podrà estar mai bé encara que tu li vulguis donar tot. És una altra llei. I això és el que en el procés, en la pràctica de quan fem la constel·lació, el que s'intenta és que aquestes lleis trobin la seva adequació en aquell sistema. I després hi ha... No. I després la tercera llei important és el donar i rebre. Té bastant a veure, de fet, amb això que us comentava, que l'equilibri energètic, si voleu dir-ho així, entre el donar i rebre ha d'estar en equilibri. No pot ser que un sempre estigui donant i que l'altre estigui rebent o no doni menys, perquè hi haurà un desequilibri energètic i això trontollarà. L'única excepció que n'hi ha d'això és els pares mai els hi pots tornar l'energia que t'han donat, és a dir, els pares són pares i t'han donat la vida i això no ho pots tornar energèticament, perquè hi ha la llei anterior, que és la de l'ordre, que diu que els pares tenen prioritat. Tot això, posat a la pràctica, el que pretén és que hi hagi pau en aquesta ànima, sigui la teva individual, sigui la teva familiar, en el teu entorn, i és el que es busca. Llavors, la constel·lació en si permet veure d'una forma molt més objectiva com està definit el teu sistema, o veure coses que tu no veus en el teu sistema i que hi són. Per exemple, el fet d'un avortament que no s'hagi dit, de vegades aquí es pot percebre, se pot incloure aquesta persona que no hi és i llavors el sistema s'estabilitza. Es poden trencar perquè també és molt important el que anomenen les herències sistèmiques. Igual que nosaltres parlàvem del patró que nosaltres tenim com a individus, de que, ostres, és que sempre vaig amb una parella que és que si no és d'Argentina és de Dinamarca i si no amb les famílies també moltes vegades passa el mateix. Hi ha patrons que es van repetint. Segurament tindreu algun conegut de que podeu dir, hòstia, a l'àvia li va passar i després un dels fills li ha passat i als nets també li ha passat alguna cosa que estan allà. El cas típic és un alcohòlic. Sempre hi ha un alcohòlic a la família. Ostres, clar, és com que l'altre ja ho era, que si els gens i tal,
per mi la idea és que ha d'haver algú que trenqui aquest patró que s'està produint. El que nosaltres oferim de forma individual en el sistema familiar també es necessita i per això s'està reproduint, perquè s'ha anat heretant una càrrega sistèmica i que algú ha de ser capaç de trencar. Els desordres personals que també hem comentat, quan tu detectes un patró o que sempre et passa alguna cosa, doncs també la pots optimitzar. D'entrada és veure-la. El que sí que es fa és que com que es treballa amb aquesta ànima, el que posem és tots aquests buits, els intentem recol·locar seguint aquestes lleis i llavors passa el que passa. Què és el que passa? No se sap molt bé què passarà després de fer una constel·lació, però l'exemple clàssic és que és com si agafessis una bola de neu i tu la tires des de dalt d'una muntanya i va rodolant i què passarà amb la bola aquesta? No sabem molt bé. Pot ser que impacti, pot ser que es faci més grossa, pot ser que vagi molt avall. Llavors, quan aquí produeixes un canvi a nivell de constel·lació, pot passar que als 3 dies, ja són exemples que m'han passat a mi, als 3 dies trenques amb una parella, o que igual al cap d'un any tens algun succés més impactant. O sigui, es diu que fins durant un any pot estar movent, a nivell ànima, pot estar movent el que està passant, o el que has mogut tu, no?, en la constel·lació. Entremig, el que pot passar és que senzillament agafis dades, el que diem típicament de treure capes de ceba, agafis dades per o bé fer una altra constel·lació o per finalment, gràcies a aquella dada que tens, un dia estàs parlant amb la teva mare i la teva mare et comenta, doncs, hosti, sí, tu havies tingut un germanet que va morir als 2 dies, o, ostres, mama, jo tenia un germà gran i no ho sabia, collons. Bueno, perquè és mort, ja, però l'he tingut i mai ha existit això en la família i no s'ha anomenat mai. Doncs igual és gràcies a una dada que s'ha adquirit aquí que s'acaba. O sigui, es van movent coses més enllà del que es fa aquí. Aquí pot impactar, diríem, emocional i conscientment, però després es poden produir canvis també a nivell familiar, que la teva relació amb el pare canviï i a millor sempre. El que passa que per trobar aquest millor, com ho sabeu perquè estem en temes de creixement personal, que de vegades dona sacsejadeta i finalment quan ho superes dius, ostres, ha valgut la pena, no? És el petit inconvenient que té. Però clar, és perquè no sabem, això ja entro en filosofar, però no sabem canviar d'hàbits fàcilment. O sigui, és el que dèiem, ningú es posa a dir, ai, vull estar millor, no sé, no, jo estic bé, però vull estar... Quan estàs bé no dius vull estar millor. Llavors ve la vida, no et fa una mica així i dius, hòstia, què em passa a mi aquí? I llavors, doncs, bueno, hem escoltant una mica la vida i a més les casualitats aquestes que de vegades es posen, no? Que coneixes algú en el moment adequat o que et trobes fent una constel·lació i jo mai volia fer això. Bé, com es fa la constel·lació? El que jo faig a la constel·lació, o sigui, el meu anomenament és facilitador, perquè facilita que això funcioni adequadament. Llavors hi ha els participants, que són els que formen part de la constel·lació, o representants també, i després hi ha el constel·lant, però com que queda una mica així, és el qui vol constel·lar. I el qui vol constel·lar és el qui veu que té alguna cosa a millorar a la seva vida i és el que normalment s'asseu al prop meu o explica el seu cas, que de fet s'explica molt poc, i diríem el que vol millorar. Vull millorar la relació amb mon pare. Pràcticament amb això ja en tenim prou. Saber si està viu o mort, i després necessites saber sobretot l'arbre genealògic. Que saber el meu avi, el meu pare es van separar, o sigui, el que són impactes importants en quant a la família. De vegades impactes poden ser si ha estat a la guerra, perquè allà és molt dur, si s'ha mort quan o sigui, si per exemple el pare del meu pare s'ha mort quan, o sigui, si l'abuelo es va morir quan el pare tenia, per exemple, 7 anys. Això és un impacte perquè encara és un nen, no? Li costa assimilar la desaparició de la seva figura paternal. I llavors el que es fa, un cop tenim objectiu, el títol de la pel·lícula, això, i amb els representants que escollim, la relació amb el meu pare, evidentment sortiràs tu i el teu pare. Aquest tu, qui surt realment és un representant de tu. Llavors el que es fa és s'agafa algú, es col·loca en l'espai i se li diu tu ets
jo, o tu ets el meu pare. La persona s'asseu aquí, el que vol constel·lar, i a les persones que estan dretes, aquí ve el més, diríem, interessant, és que hem d'intentar no pensar i sí sentir. Com que això no estem habituats, doncs el que hem de fer és discernir entre el que penso i el que m'està passant. A nivell, que per tant també és un bon exercici a mi em va ser molt útil perquè jo pensava i sentia moltes coses, però totes així barrejades i fatal. En canvi, a partir de llavors vaig començar a diferenciar què és el que estic pensant i què és el que estic sentint. Llavors, quan una persona està dreta, és molt normal pensar que collons estic fotent aquí dret, però més enllà d'això, és a dir, un cop has pensat, val, això és ment, a veure, com em sento? Ai, mira, bueno, ho estic sentint com cansat, o estic sentint, ostres, una pressió aquí, o estic sentint, m'està agafant un mal de cap, jo no tenia mal de cap. Intentar sentir tant a nivell físic com a nivell emocional què m'està passant. Canvis, és només anar-se fent una introspecció i veure el què. Que evidentment el cap estarà i dirà, ai, estic sentint que m'agafaria amb aquesta noia d'aquí, però home, si no la conec de res, però això és la ment. Tu estàs sentint que, però llavors t'apropes, si tens ganes d'apropar-te, i et vas deixant portar pel que sents, intentant evitar que sigui el que penso, no? I llavors es van movent, sempre els moviments són lents, es van produint uns moviments i es va veient el panorama de les persones del qui està constel·lant, doncs com s'està portant això. I que això és molt personal i cadascú, doncs, a veure, hi ha gent com la Rosa que s'apunten a totes, com diu. Guai, no? Perquè, bueno, després hi ha l'altra part molt important també, i és que encara que, o sigui, per la part que fa de representant, encara que sembli no pinto, o sigui, pintes per un cantó perquè estàs ajudant a la persona a veure una part de la seva vida, i de l'altra part és que normalment els personatges que t'escullen, és a dir, mentre estàs interpretant, si vols, aquest personatge, pots observar coses teves. Estàs veient, doncs, típic, mi relació con los hombres o con la mujer, amb la parella. T'estàs veient tu allà i dius, hòstia, és que m'estic acollonint, que aquest em ve a buscar, o no, hòstia, va, vine, t'estàs veient, estàs sentint coses i estàs podent observar, o de vegades, si tu vols, coses contràries a lo que tu ets, o coses tan xules com fer de diners. Quan fas de diners, bueno, te van a marxeta, no sé què, vinga, va, no? I dius, hòstia, doncs els diners volen marxeta, no? Coses així una mica esotèriques d'entrada, però que ajuden molt a comprendre moltes coses. De fet, el treball m'ha ajudat moltíssim a entendre la vida, no? Sempre he tingut molta necessitat de saber què pintem aquí, de saber com funciona això, evidentment. Queda una mica lluny de poder donar moltes respostes, però algunes me les he trobat, no? Com és el cas d'entendre l'amor, per exemple. Si aquí es constel·len persones que ja hi són, i es produeix el fenomen que es produeix, que és una persona que està sentint alguna cosa d'aquella persona, senzillament, doncs és que aquella persona, alguna d'aquella persona, segurament en aquest inconscient que hem anomenat, existeix, no? Per tant, l'amor no és tan impepinable com el cristianisme catòlic ens el deixarà. I la majoria de tradicions religioses, ara em podria vertiente filosòfica total, moltes tradicions religioses ens parlen de la reencarnació. Fins i tot el cristianisme ortodoxe accepta, les cascates també ho acceptaven, la reencarnació perquè aporta molta comprensió. No enrollaria més, però un poc. Alguna pregunta? Abans d'avançar. No, més dubtes de posar-te en situació de dir, fer de figurant, si ets capaç de separar el que és ment al sentit, el que sents, no? Són dubtes, no sé, ja veurem. Sí, no, és així, o sigui, tu estaràs vivenciant i has d'aclarir-te tu i dir, bueno, és la meva vida, és evident que jo aquesta persona no la conec, no em puc sentir atret, però, ai, estic sentint que... És que hi ha una cosa que no m'agrada dir, és com si fos un joc, perquè és que no és un joc, però si et deixessis portar lliurement, de dir, ai, me sento atret, pum, m'agafo, o de dir, quin mal rotllo que em dóna, no? El que sents, encara que la ment te dirà, aquesta no la conec de res, o sigui, sí que quina mirada que té més maca, però el que estàs sentint és això, no? És trobar-li. Jo la primera estava així, crec que t'hi venia, respirava i
I la noia em anava dient, es que lo siento frío i tal, i jo no sé què fer. I estava allà i sí, l'altra xavala, bueno, que constelava, deia, hòstia, sí, es que paso mucho de mi pareja i tal, no? Vull dir que en el fons estava fent bé, però clar, la primera és una mica... Però és anar-li buscant, no? O sigui, jo hagués sentit de dir, ostres, que guai aquesta noia, doncs igual no hagués estat així, no? Llavors, a poc et vas deixant anar i li vas trobant. Però, com diu la Rosa, tranquil·la que a les 9 de la nit tindràs un màster.